Hi ha viatges que no s'obliden mai més. Viatges que et deixen una empremta a l'ànima i marquen l'inici d'una nova consciència. Aquest va ser el cas del que van fer la quarantena d'amics i amigues del camí la Setmana Santa de 2006. Començava a Benavarri, capital històrica de la Ribagorça, i acabava a Tremp, capital del Pallars. El divendres, 14 d'abril, un cop esmorzats i a punt, ens vam aplegar a la plaça per començar el nostre trajecte. Tots estàvem animats i el dia no es podia haver llevat amb millor peu. Poc després de les 10 ens vam carregar les motxilles a l'esquena i vam enfilar el primer quilòmetre d'aquesta aventura. Era el primer tram que senyalitzàvem i el 8è del recorregut per l'infinit dels nostres països catalans. La primera visita va ser a un pou de gel, unes excavacions circulars fetes sota terra, on s'hi amagatzemava el glaç, que servien per conservar el menjar de la temporada. Fou aquí on en Lluís Planes va obrir la presentació de la marxa. Utilitzant la imatge del cartell d'un pintor de la zona, va parlar de la Tranyina, que a poc anava unint els pobles catalans, i de les ales, que serien com l'esperit de llibertat que tots volíem per Catalunya. Allà ens vam anar distribuint en grups. Fotografia, recull lingüístic, senyalització. El més simbòlic i emotiu del dia va ser quan l'Enric Marquès, inspirant-se en el cartell de la Marxa de la Llibertat, va fer una marca a la roca. I els encarregats de marcar el camí van continuar deixant senyals a les pedres. Van passar per llocs molt bonics. Faltava poc més d'1 quilòmetre per arribar a Segarres Altes. Un senyor ens va obrir l'església del poble i ens va anar contestant totes les preguntes que li fèiem. També un pagès ens va dedicar una bona estona per parlar-nos d'aquelles terres. Com que aquelles hores ja no vèiem ni les pedres, ens va deixar fer una marca al porxo de casa seva. Finalment, al cap d'una altra pujadeta, en un petit pla, ens vam trobar una enorme alzina que ens tenia a punt una bona ombra. Allà vam poder gaudir d'un merescut dinar. L'antiga ruta havia estat esborrada pel temps i fora de l'autopista que es prolongava muntanya enllà, per on hi circulaven els ramats nòmades, poca cosa es podia veure entremig dels arbres. Però vam agafar un camí preciós que ens va portar a Lluçàs, el poble que visitaríem l'endemà dissabte.
A les 10, tots estàvem a punt per escoltar i seguir en José María, el guia de Lluçàs. Vam veure la torre del castell, l'església, vam pujar al campanar, vam donar una volta per fora per contemplar els absis i a 11:45 vam enfilar cap al següent destí, Montanyana. Es va afegir a la caminada la Núria, una senyora d'un poble de la Franja, que ens va explicar els problemes que té per parlar la seva llengua, el català. Ens va dir que se sentia una estrangera en la seva pròpia terra. La primera hora de marxa es procurava fer en silenci, encara que a uns els costava més que a altres. Vam conèixer una família que passaven els caps de setmana en una casa, que a poc s'anaven arreglant. No vam poder veure l'església, perquè, segons ens van dir, era d'un particular i no tenien les claus. Sobtava la desertització d'aquelles terres, però després del que ens van explicar era comprensible. La distància fins al poble més proper era enorme i no hi havia forma d'enviar els nens a l'escola. És que la mare natura és espectacular. Fins i tot ens va obsequiar amb una moneda d'Alfons XII. Potser era el regal que li feia en Ramon Montreal per ser tan bon guia. En aquest lloc, l'olor de romaní i de frigola semblava que ens donés ànims. El descans per dinar va ser molt agraït, però va durar poc, ja que uns núvols grisos ens van avisar de que se'n preparava una de bona. Vam arribar al poble fantasma, quan començaven a caure les primeres gotes. I al cap de res ja ens vam haver de posar les capelines. Semblàvem globus de colors. Ens vam aixoplugar en una capella i entre l'ambient d'aquell lloc, la pluja i la fila que fèiem, es podria dir que els únics fantasmes que rondaven per allà érem nosaltres. Vam continuar caminant, malgrat la pluja i el fang. En Lluís Ardèvol ens va fer una explicació geològica del Sol i tot seguit ens vam dirigir cap a una gran alzina. Ens esperava per passar-nos la seva energia mil·lenària. Que diguin el que vulguin, però no hi ha res com una bona remullada de peus per refrescar els ànims.
Per fi havíem arribat a Port de Montanyana. L'endemà, diumenge, a les 9, tothom estava a punt, com si no hagués passat res. El dia va començar de meravella, amb una reunió de grup i una xerrada sobre el camí. Vam travessar el pont de Sapadors. I ens vam dirigir al pont romà. Fins que en Lluís ens va frenar i va suggerir que paréssim per esmorzar i agafar forces. Havíem arribat a Mas Toribio, on vam conèixer en Jaume, l'últim esclau d'aquelles terres, segons paraules seves. Ens va explicar que ell havia viscut en aquella casa, ara abandonada, fins a l'edat de 12 anys. Se'l veia un home de món, malgrat no haver-se mogut d'allà, i tot ell traspuava una serenitat que ja voldrien molts místics. Fins que per fi vam arribar al coll, on s'albirava la conca de Tremp. Magnífica vista. Certament es mereixia la reverència que en Lluís li va dedicar. Un cop a Tremp ens esperava una recepció de l'alcalde. Es va passar el vídeo del camí i es va parlar de tot el projecte. Venia de gust poder-se seure i deixar que les cames reposessin una mica. Havien estat 3 dies molt intensos. L'últim dia, dilluns, 17 d'abril, a primera hora del matí hi va haver la cloenda al pavelló de Tremp i tots vam poder dir la nostra. Pot ser una vivència a 4 nivells, no? De connexió amb la natura, a nivell nacional, de connexió amb les arrels i la cultura del país, a nivell de grup i a nivell personal. Llavors la proposta seria que si volem fer una passada així ràpida, que cadascú què hi vol portant en relació a aquests 4 nivells. Si es pot dir així de mesura de temps. Molt complicat. Ha funcionat tot perfectament. Tampoc sabria dir res que no m'hagi agradat. Bueno, suposo com tots, no? Perquè suposo que durant el trajecte sí que hi ha moments en què estàs més cansat o no, i això et pot agradar més o menys. Hòstia. Aquest vincle que s'ha creat entre la gent ha sigut més maco i la consciència de país que una mica tots. I que a Girona doncs, tenia una persona per col·laborar. Crec que s'hauria de treballar més en aquest sentit de difusió i d'explicar bé el que és el camí. Penso que el grup ha sigut molt maco, la gent molt agradable, perquè realment jo no coneixia ningú. O sigui que és una coneixença total. Quan es fan explicacions és millor sentar-se, perquè a mi em fa l'efecte que havia caminat 40 kilómetros y només havia caminat 10. Estoy contenta con el grupo y he conocido gente muy chicas y chicos muy buenos. Es que mi voz es bajita. O l'aspecte, no? La vessant que crec que s'ha de treballar molt més és tot l'aspecte de l'espiritualitat, no? 4 mesos i no havíem fet res. Pum, el regal. Ja el tenim. Fem la primera marca i jo dic, hòstia, Lluís, ja la tenim. Les
les estones de silenci per mi són vitals, perquè si no jo estic tot el dia actiu, no? Tinc la ment molt activa. És aquells moments que l'espiritualitat una miqueta emergeix una miqueta. Jo valoro més que res el contacte amb tots vosaltres i la comunió que hem fet aquests dies, que segurament no és casual que ens haguem trobat tots aquí, no? Gràcies per haver estat. Ja està. Bueno, la convivència m'ha sigut molt interessant. En fi. No me esperaba, y no es para hacer la pelota, que me lo fuera a pasar tan bien. Esperaba a lo mejor quizás que esto fuese más cerrado, ¿no? Por decirlo así. Quan anaven tots en fila índia, les estones que hem pogut aconseguir en silenci, era fantàstic anar en silenci i saber que també hi ha més gent, no? Això... Que aquest projecte el podria resumir en una paraula. Amor. Però amb la gent que he connectat m'ha donat molt amor. I m'he sentit, sí, molt plena, moments amb plenitud. I em va emocionar veure la bandera catalana que la portava Gil, onejant per allà la muntanya. Vaig pensar que la cosa, doncs, té molt de futur. Notava com una energia que no era meva, que venia del grup, que m'empenyia per l'esquena, a part dels que m'agafaven la motxilla. Per tant, m'hagués agradat que en algun moment del dia s'hagués repetit aquell ritual de cohesió per tenir la sensació que espiritualment estem lligats a alguna cosa. I en fi, espero que pugui ser. Qualsevol cosa dolenta és encara més susceptible de millorar. Millorar una cosa bona és difícil, però millorar una cosa que no ha funcionat és relativament fàcil. Ha sido una magia, también acompañado con la flauta de Guillem. Ha sido una auténtica presencia en un cuento del siglo XVIII. He caminat quasi bé totes les caminades i amb aquesta m'ha donat una especial satisfacció. Però bé, les persones que he conegut m'ha satisfet molt. Era el primer cop que venia i per tant doncs, sempre vas una mica d'intríngulis a veure què passarà. El que he trobat més interessant és la manera de conèixer un projecte, no? Perquè no tenia ni idea d'això. Que al principi penses, ostres, realment són molt diferents, no sé si podré connectar. Volia agrair en primer lloc als organitzadors que m'hagi deixat participar en aquest projecte i que algun dia que jo pugui dir que jo he participat una mica en el camí que, sens dubte, perdurarà i farà que en altres autonomies d'Espanya facin el mateix.